El bon temps, el sol, va ser una de les constants de la Copa de Catalunya Avis, Pares i Fills, que es va disputar per primera vegada al Club de Golf Costa Brava. Jo crec que potser aquest és un dels hàndicaps o de les coses que tindríem que lluitar, que els partits fossin més familiars. És maco que els pares enganxin els fills i juguin. La Federació Catalana de Golf ha posat en marxa aquesta competició per tal de celebrar el seu 50è aniversari. Ha coincidido que tanto la Federación como el Club de Golf Costa Brava celebramos los 50 años de historia, ya que las dos se inauguraron en el año 68 y para nosotros ha sido un gran privilegio poder acogerla aquí en nuestro club. La convocatòria va ser un èxit absolut, amb la participació d'un total de 68 parelles. Va ser la demostració empírica que el golf és un esport singular perquè permet als seus practicants gaudir-lo en família, salvant les diferències d'edat. Doncs home, se m'ha fet estrany jugar amb el meu fill perquè feia potser 15 anys que no jugàvem plegats i bueno, ara ha sigut una experiència diferent de fa 15 anys que discutíem més. No se me ha hecho nada extraño jugar con mi hija porque como hacemos muchas cosas juntas y el golf es una cosa más y estamos en familia, o sea que perfecto. Jugar sent més gran doncs, t'ho fa aprendre d'una altra manera i bueno, t'ho passes millor, la veritat. No et preocupes tant del resultat i disfrutes més de la partida. Me ha gustado jugar a golf con mi madre porque es en familia y me gusta pasar el tiempo con ella. La competició es va disputar a 18 forats, seguint la modalitat Grimson-Chapman, Stroke Play Handicap, amb parelles indistintes formades per avis pares i nets fills, en què no participi un benjamí. En el cas de la participació d'un jugador benjamí, el recorregut es va fer a 9 forats. La modalitat Grimson-Chapman consisteix en que els dos jugadors de la parella llancen la primera bola. El segon cop el fan sobre la bola de la seva parella i llavors decideixen amb quina bola seguiran el recorregut, colpejant-la de manera alterna. Jo crec que el camp ha estat preparat durant tota la setmana amb molt de cuidado. Ja portem 15 dies perquè vam tenir fa 2 setmanes el Campionat de Catalunya Sènior també i portem des del mes de setembre preparant el camp amb molt de cuidado, molt de compte. Jo crec que s'han trobat uns greens a primera hora del matí molt ràpids i a última hora de la tarda potser amb la calor que ha fet avui han anat una mica més lents. Però en línies generals jo crec que s'han trobat un camp divertit i n'han pogut disfrutar. Fins a 51 parelles van fer els 18 forats del Golf Costa Brava i els guanyadors absoluts van ser la parella formada per Enrique Uriach Torelló i Enrique Uriach Montoro, del Reial Club de Golf del Prat, que van signar 63 cops. Sí, la veritat és que ajuda a mantenir les relacions familiars i treure discussions que en altres moments han sigut més tenses amb el joc fruit de les edats de tothom y aleshores va apaivagant les situacions. Si el resultado de hoy sale mal, no queda en el campo, evidentemente. Luego, una vez llegamos a la Casa Club, es disfrutar y nada, y tan contenta. La segona parella classificada va ser els que formaven Guillermo Arola i Begoña Arola, del Golf Costa Brava, amb 65 cops. En la categoria infantil, l'equip campió el formaven Vicente Miguel Mestre Soro i Vicente Mestre Carceller, seguits de la parella formada per Joan Panisello Ferrer i Joan Panisello Ferragut. Els dos equips van signar 69 cops.
estamos juntas y entonces como que no pasa nada porque ella me va diciendo como que si hago un golpe mal que no pasa nada porque el siguiente lo puedo hacer bien y me va animando. Sí, crec que és una experiència interessant i bueno, també crec que pot reforçar els vincles familiars, amb la qual cosa tot crec que és profitós. Pel que fa a la categoria d'alevins, els primers van ser Pablo García Terol i Susana Vidal Terol, amb 66 cops, mentre que el segon lloc el van ocupar Fèlix Ribot Serra i Pablo Ribot Soler Cabot, amb 68 cops. Sí, he tingut una gran representació. Ara m'agradaria saber com han anat els resultats, perquè acabo d'acabar l'últim partit amb la meva filla, però sí, hem tingut una representació àmplia i teníem alguns outsiders que comptàvem amb ells per la victòria final. En la categoria de benjamins hi van participar un total de 17 parelles. La primera parella classificada va ser la que formaven Gonzalo Serrano Fenollosa i Gonzalo Serrano Vicente, del Golf Costa Brava, amb 32 cops, mentre que al segon lloc van empatar a 34 cops la parella de Vallromanes, Alejandro García Echevarrieta i Adriana García Terol, i 4 parelles del Golf Costa Brava, les formades per Alejandro Barrado Fàbregas i Alejandro Barrado Sanz, Fèlix Ribot i Olivia Ribot, Llorel Insercé i Carlota Insercé. Creo que se tendrían que organizar más competiciones como la de hoy porque fomentan la afición al golf, fomentan la vida familiar y la vida social del club. Organizar un torneo familiar como este es una idea buenísima, no hay otros torneos hasta ahora igual que este y creemos que es algo que debería tener mucha continuidad en el futuro. La jornada va ser molt especial i emotiva per les característiques del torneig i per tractar-se de la primera edició de la competició. Tots els jugadors van rebre un obsequi amb motiu del 50è aniversari de la Federació Catalana a la seva vela Hospitality, on van gaudir d'un refrigeri i d'una copa de cava per cortesia del partner federatiu Segura Viures.